Aquest mes de setembre, el campus universitari d'Igualada UdL rebrà 200 nous alumnes que començaran el primer curs d'algun dels graus que s'ofereixen a la ciutat. Aquesta xifra supera les anteriors i en destaquen els 48 nous estudiants del grau d'ADE que s'inicia aquest any. L'Ajuntament d'Igualada ha destacat que l'objectiu a llarg termini és arribar al miler d'estudiants universitaris a la ciutat. Marc Castells també ha explicat que aquest setembre s'oficialitzarà la signatura del decret definitiu per convertir l'Hospital d'Igualada en universitari. La segona quinzena de setembre es farà un acte amb les conselleres Chacón i Vergés i amb el rector de la Universitat de Lleida per anunciar ja l'aprovació definitiva de l'Hospital d'Igualada com a Hospital Universitari d'Igualada, que és una gran notícia de cara al futur, i alhora dir-los que el campus de la universitari a l'antic hospital ja s'estan acabant els projectes i, per tant, esperem que l'any 2021, l'any vinent, es puguin licitar les obres valorades en 6 milions d'euros per fer el nou campus universitari que ha d'acollir tots aquests estudiants que han de venir en el futur a la nostra ciutat. Aquests elements es complementen amb la notícia que s'ha concedit llicència d'obres per la construcció d'una residència privada de 20 habitacions al nucli antic, situada entre la plaça del Pilar i la plaça Pius XII, un projecte que ha d'ajudar a donar resposta a l'increment de demanda d'habitatge per als joves que venen a estudiar a Igualada.